t'envolta al Badalona Matí. L'Assemblea Local d'Esquerra Republicana de Badalona ha aprovat l'acord per concórrer a les properes eleccions municipals del 26 de maig en candidatura conjunta amb Guanyem Badalona en Comú. Ho ha fet, segons un comunicat, per àmplia majoria. Ho han decidit en una assemblea ahir, on hi van assistir entre una trentena i una quarantena de persones. Ara l'Assemblea Local que demana a la comissió que està negociant aquesta candidatura que segueixi treballant per intentar ampliar-ho a d'altres forces de progrés i de l'esquerra transformadora, que entenem que sobretot es refereix al Comú de Badalona. Oriol Lladó, fins ara candidat d'Esquerra Republicana, ara no sabem què serà. Bon dia. Bon dia. Continua sent candidat d'Esquerra Republicana, però dins d'una llista conjunta. Exactament, no ho podria dir millor. De fet, hi continuo representant el meu partit, que és Esquerra Republicana, perquè Esquerra Republicana fa una aposta, però no és una aposta de dissolució, ni és una aposta de quedar desdibuixada, sinó ben al contrari, d'aportar el nostre projecte de ciutat, que el tenim, que l'hem demostrat, que és ferm, i d'aportar també doncs, la nostra militància a una aposta de suma, d'acord ampli, que entenem que és la millor per la ciutat. Oriol, aquesta decisió la pren ahir l'Assemblea per àmplia majoria. Què entenem per àmplia majoria? Per què no es diuen les xifres? És perquè no està tan àmplia la majoria? No. Els periodistes són molt desconfiats, ja ho saps. Sí. Jo crec que la xifra, que se m'ha de greu donar-te i equivocar-me, però per entendre'ns, estaríem parlant de... Bueno, una trentena de persones són fàcils de comptar. Sí, però diria que, si no recordo malament, són 36 vots a favor, i la resta hi ha una part de blanc i alguns nos. Per tant, és... per àmplia majoria. Amplíssima majoria, vaja. Oriol, per què estàs tan convençut ara de que aquest acord podrà sumar? Quan no ho estaves fa uns mesos? Jo crec que la política sempre és l'anàlisi de la situació concreta, i la situació concreta canvia. És a dir, quan nosaltres fèiem l'anàlisi de que separats just sumaven més, era en un context en el qual no s'havia produït encara, o era tot just molt recent, una moció de censura, i hi havia també una línia de treball que semblava clara, en el qual doncs, també totes les esquerres, a l'esquerra d'esquerra, per entendre'ns i dir-ho així de forma clara, semblava que anaven a confluir amb una certa facilitat. Aquí s'han anat produint tota una sèrie d'esdeveniments, i fa que això, a nosaltres, com a partit responsable, revisem la nostra estratègia. Però què és el que ha passat, que ha canviat? Home, jo crec que ha passat que a dia d'avui, després d'una moció de censura en la qual veiem un acord a Partit Socialista, Ciutadans, a Partit Popular, doncs, vaja, tinguem alguns elements d'incertesa amb què pot passar en un ple d'investidura. I per això la necessitat de presentar-nos en aquest ple d'investidura, que és el ple que escull l'alcaldessa o l'alcalde, amb la màxima força i amb el màxim nombre de vots. És a dir, que sospiteu que pugui passar, que puguin arribar a un altre acord a socialistes en Partit Popular i que... A nosaltres sempre ens ha despertat una incertesa, una inquietud, que jo crec que és molt fàcil d'entendre, de quin és el preu d'aquell acord que es va arribar el 20 de juny. I com que no ho sabem, i com que aquesta pregunta resta a l'aire, és lògic que si el nostre objectiu és garantir que la ciutat tingui unes polítiques de progrés i unes polítiques que donin continuïtat a la feina iniciada, doncs estiguem per assegurar que en aquest ple d'investidura ens hi presentem amb la màxima força possible, i per això anem en aquesta estratègia d'acord ampli, que, insisteixo, ahir a l'Assemblea d'Esquerra dona conformitat a aquest acord negociat amb aquest document base amb els companys de Guanyem, però nosaltres no tanquem la negociació aquí. Continuem cercant la incorporació de més sensibilitats, i això és important destacar-ho, perquè és on estem. És veritat
que l'altra part sembla que no se sent molt interpel·lada. Però això no treu que nosaltres continuem obrint els braços a incorporar doncs, quantes més veus i més sensibilitats en aquest acord ampli de projecte de ciutat, doncs no renunciarem a fer-ho. L'altra banda, que són els comuns, entenc, de moment s'han manifestat més aviat contraris a sumar amb una coalició conjunta. Entenc que el que ara podeu treballar és ajuntar a Podem, que també té el seu propi dilema a l'hora d'unir-se a aquesta candidatura. Entenc que aquesta és la línia que treballeu a partir d'ara, perquè l'opció de Junts per Catalunya ha quedat descartada. Sí, amb Junts per Catalunya... Que Guanyem ho té molt clar, i des de fora ho pots entendre, perquè Guanyem sempre ha tingut un discurs com ho podria dir, molt anticonvergent, per dir-ho així, no? Segurament, o molt clar quines seran les dretes o quines seran les esquerres. En canvi, a nivell nacional, Esquerra i Junts tenen un altre tipus d'estratègia. És evident que nosaltres, amb tot el que representa Junts per Badalona o aquest espai, per entendre'ns, al voltant del que en el seu moment havia estat Convergència, Esquerra hi té unes mínimes uns mínims ponts estratègics amb clau nacional, és evident, i amb clau local en alguns temes de ciutat també els hem tingut, i vaja, i no ens imaginem la governança d'aquesta ciutat sense trobar les complicitats en aquest espai. Això que quedi clar. Ara, una altra cosa és, instrumentalment, nosaltres fem una aposta que entenem i que creiem que serà guanyadora. I en aquesta aposta que volem que sigui guanyadora, ja es fa sobre un projecte de ciutat. Sobre un projecte de ciutat que hem coliderat en els 3 anys que hem estat govern i que respon a una determinada manera d'entendre com ha de ser la ciutat en els pròxims anys. I aquesta determinada manera... Aquí entenem que si fem un repàs també de tot el que ha anat passant en el ple municipal, veurem que en alguns moments aquí hi ha hagut convergència, però que en la majoria de moments, en la majoria de decisions claus que hem pres com a govern, no hi ha estat. Per tant, quan parlem d'una llista que respon a un projecte de ciutat, la fem amb una clau d'unes polítiques en les quals, però no ho diem nosaltres, també ho diu aquest propi espai que no s'hi ha vist interpel·lat durant 3 anys, vaja. Però, per tant, preguntat d'una altra manera, Esquerra Republicana coincideix en Guanyem en què no cal ni negociar una reunió, una candidatura conjunta amb Junts per Catalunya? Que en el projecte en aquest projecte determinat de ciutat que esteu pactant Junts no hi cap? No. En el projecte de ciutat. Com a candidatura conjunta. En el projecte de ciutat que estem treballant i que tenim al cap i que hem començat a caminar conjuntament amb Guanyem, no només hi cap, en el projecte de ciutat, no només hi cap Junts per Catalunya o Junts per Badalona, sinó que hi cap el PSC, perquè no m'imagino la governança d'aquesta ciutat sense tenir en compte aquests actors. No me l'imagino. Vaja, i si me l'imaginés, crec que estaria... Més us val que us l'imagineu. Clar, estaria com, diguéssim, bastant desconnectat de la realitat i de la realitat que tindrem al proper mandat. Si tu em parles d'una candidatura, en aquesta candidatura està centrada i està vehiculada al voltant d'aquest eix de projecte de ciutat, de polítiques d'esquerres. En la candidatura la plantegem com la plantegem, per això l'hem començat amb Guanyem, obrint aquesta porta que no hem tancat, ahir no es tanca cap porta aquesta suma d'altres propostes d'esquerres, i en aquí Junts per Badalona no hi és, però crec que ho diem nosaltres, però és que ho diu també la pròpia dinàmica com han anat les coses aquests darrers anys. Els comuns, un dels motius pels quals no s'hi sumen és que tenen una enquesta interna, entre altres raons, que els garanteix que per separat sumarien més. Entenc que vosaltres teniu enquestes en direcció oposada, és a dir, que sumant en Guanyem la candidatura pot sumar? Entenc que sí. Sí, a veure... Perquè tu mateix has dit, volem, sobretot, no sé com ho has dit, ser com presentar-nos o tenir una representació amb la màxima força possible dins de l'Ajuntament de Badalona. Això és perquè entenc que ja teniu algun tipus d'informe que us garanteix que Guanyem i Esquerra sumarien com a mínim 8 regidors o més. Nosaltres fem això per ser la llista més votada i per guanyar les properes eleccions. Per això Esquerra Republicana, que té un projecte de ciutat, que tenia i té un candidat, que té un moment en clau nacional també fort, important. Fem això perquè entenem, per l'anàlisi polític que fem, pel coneixement que tenim de la ciutat, i també, en part, per la demoscòpia i, per tant, les enquestes que tenim damunt la taula, fem això perquè entenem que és una aposta guanyadora. I és una aposta que pot assegurar que la ciutat té unes polítiques de progrés, com ha tingut del 2015 fins al 20 de juny de l'any passat, i que això
implica que una amenaça que tenim, que és una amenaça molt real, de que tornen unes determinades polítiques vinculades no amb la dreta, amb l'extrema dreta, que això ho puguem assegurar que no es produeixi. Per tant, aquí és on estem. El nostre anàlisi, que és polític i que se suporta també i que té en compte elements també d'enquestes, és el que ens diu. I vaja, entenem que també és el que notem a nivell de ciutat, que aquest acord ampli, per la gent també que estem parlant, pel feedback que tenim, agrada i que vaja, entenem que la gent està animada. Nosaltres estem animats i voldríem que aquí se sumés més gent, insisteixo. Tu mateix has dit que és molt difícil imaginar el futur de Badalona amb un govern d'esquerra sense comptar amb el PSC. És el mateix PSC que ha dit que no donaria l'alcaldia a Dolors Sabater, que és ara la vostra número 1. De fet, verbalitzat per un regidor socialista aquí, segurament ens entendríem abans amb Oriol Lledó que amb Dolors Sabater. Fent aquesta coalició no es tanca la porta justament a que un govern d'esquerres pugui estar a la ciutat? O no es garanteix que encara que guanyeu les eleccions no tingueu l'alcaldia? És que jo el que crec és que són debats diferents. Ara estem en la conformació d'unes llistes que concorreran amb unes eleccions. Després hi haurà d'haver unes eleccions. I de les eleccions què en surt? Potser surt una amalgama que per saber qui governarà. No, i al final la ciutadania, què volem? Que la ciutadania digui què li semblen les coses, no? I per això fem les eleccions. Què tindrem de les eleccions? Tindrem el judici, el que la ciutadania haurà decidit. Sobre això, les diferents forces que tinguem representació haurem d'arribar a uns acords que es traduiran en un ple d'investidura. Aquí, què tenim clar nosaltres? Que ens hi volem presentar per tenir la màxima força. El que diu el PSC, doncs vaja, no sé, jo crec que són declaracions d'intencions com tots les podem fer d'ara en el... Ho ha dit el mateix Iceta, No donem l'alcaldia ni al Biol ni a Dolors Sabater, que no sé com coi surt l'aritmètica fent això, però... Jo crec que el PSC s'haurà d'explicar molt bé, en tot cas, el seu vot si davant té una força com la que representem nosaltres ara mateix des d'ahir, que ha obtingut uns resultats sòlids que la situen molt per davant del seu plantejament. S'haurà d'explicar molt bé, vaja. Però en tot cas això serà un debat que vindrà a partir de diria que és el segon dissabte del mes de juny, que és quan està prevista la constitució dels ajuntaments. Aquesta demoscòpia, o no t'ho preguntaré així perquè no s'haurà de mai parlar de números ni d'enquestes, tu creus que hi ha opcions per la informació que tu disposis de que aquesta candidatura pugui ser la primera força a Badalona? Sí. Superant el Partit Popular. Aniràs de número 2. Sí. La resta de la llista és el que encara no està decidit. Sé que no és el més important, que el important és el projecte de la ciutat. La resta de la llista, hi ha una part de la llista que guanyem, doncs ja va fer el seu procés de primàries i per tant està publicada i és coneguda, i nosaltres estem també en aquest procés a dia d'avui i esperem, doncs, això, que en breu tinguem aquesta llista, que aleshores caldrà veure en quin moment ens trobem amb les negociacions amb la resta de forces que continuen obertes, per veure com es casen aquestes diferents sensibilitats, tenint en compte que hem de complir tot un seguit de requisits. Per exemple, la paritat. Vale? Aquí també hi ha una voluntat de que la nostra llista això és per llei, diguem. No només compleixi la llei, sinó que la compleixi a l'alça. Vale? En aquesta candidatura conjunta s'estableix que hi hagi certa autonomia de les dues formacions en cas de votacions en el ple municipal? És a dir, s'ha estipulat fins a cert punt com funcionareu internament i si ha d'haver algun tipus de disciplina o si Esquerra tindrà també certa autonomia? Hi ha una cosa que hi donem molta importància, insisteixo que també surt d'un coneixement compartit de la ciutat, per tant ja no som aquelles forces que el 2015 vam aterrar o aquelles persones que el 2015 vam aterrar a la institució, ara tenim un coneixement molt més profund de la ciutat i estem treballant en identificar un mapa de les coses que ens trobarem per pactar i per consensuar. Estem en aquest procés. Què haurem de fer? Allà on no puguem trobar un acord, jo crec que això serà molt residual, en la majoria d'acords crec que ens trobarem al punt de trobada, perquè hem demostrat durant 3 anys que l'hem sabut trobar i ha arribat moments, per exemple, a Badalona Capaç, que hem estat... que no sé si és un bon exemple. No, jo crec que sí, perquè vam tenir posicions diferents i finalment vam arribar
a una proposta de solució consensuada entre les diferents parts. Per tant, no és notícia que diferents formacions o sensibilitats tinguin diferents maneres de veure un determinat tema, perquè això és l'habitual. Crec que el que hem de posar en valor és la capacitat, encara que a vegades trigui més, encara que a vegades entremig hi hagi un cert soroll, que finalment arribar a acords. En això estem, i en tot cas, quan no s'arribi a un acord, jo crec que hi ha prou maduresa com per gestionar i per pactar la discrepància. Hi ha alguna línia vermella en aquest acord? És a dir, ahir què es presenta a l'Assemblea perquè voti a favor? Volem anar amb Guanyem, votem. O es va presentar algun tipus de contingut, que potser no vols explicar públicament, però es va presentar alguna cosa, o la gent què coi va votar ahir? No, és evident que hi ha un titular, que és el que tu has dit, i després hi ha una lletra petita, i pots imaginar que una secció local, i per tant una assemblea que és sobirana, necessita i vol i demana, i no pot ser d'altra manera, que hi hagi una sèrie de concrecions. Doncs, no? Hi ha alguna concreció que puguis avançar a la teva ràdio estimada? No, en aquestes concrecions us podeu imaginar, doncs, per exemple, hi ha el fet del número 2, un determinat ordre en la llista, la identificació d'algunes d'aquestes línies programàtiques més i alguna que es pugui avançar generals, en el teu caràcter més abstracte? Jo preferiria... Una matèria en què ja hagueu pactat que esteu d'acord i que és una línia bàsica de la vostra candidatura? Jo preferiria situar això en un moment posterior, que és el que comencem ara, que és el moment del programa. És quan es veurà. Sí que s'apunten algunes línies bàsiques, està clar. Hi ha alguna línia vermella, almenys? Alguna cosa que diu, això és condició irrenunciable per Esquerra per fer una candidatura en Guanyem? Jo crec una de les coses que també estem... Perquè de moment l'única cosa que m'has dit és que veu proposar a l'Assemblea que el número 1 seria Dolors Sabater i el número 2 seria Oriol Lladó. Després no voleu que parlem de gent, però si te pregunto pel contingut de les línies estratègiques i no em dius ni tan sols en què podeu estar d'acord. Bueno, perquè jo crec que és evident, perquè venim de 3 anys de govern, és a dir, continuar amb els processos participatius que han estat una mica la bandera de l'actual govern, continuar amb una mirada del que seria la fiscalitat, doncs, que doni sortida a través de la tarificació social als col·lectius més vulnerables, amb les convocatòries d'ajut, amb les polítiques d'atenció a les persones. Vaja, tot. És que, de fet, diguéssim que nosaltres entenem el que ens va passar el 20 de juny passat com un punt i seguit. Per tant, volem reprendre aquest fil i aquí és on estem. Diguéssim que si nosaltres no vinguéssim d'aquest treball compartit de 3 anys, entenc que la pregunta sobre el programa seria inexcusable. Ja no em podria presentar aquí fent aquesta elipsi. Jo crec que venint d'on veníem i amb aquesta voluntat de reprendre aquest fil, crec que està clar. Sí, però hem tingut poc, entre cometes, hem tingut poc a discutir de programa perquè el teníem compartit i pactat. Estem d'acord que aquest govern, en general, en línies generals, aquest govern, però no només amb Esquerra, diria que també amb Iniciativa en general, excloent potser el tema independentista, que va causar alguna fricció amb Iniciativa, almenys pel que fa a la vostra imatge pública, no ha semblat un govern amb massa esquerdes, i això a Badalona, que els governs de coalició han tingut sus más i sus menos, que diuen en castellà, doncs és cert que en aquests anys hi ha hagut una certa coincidència, o que almenys públicament no s'ha demostrat una altra cosa. Però jo t'ho deia perquè en aquest darrer ple, quan es parlava de les 3 xemeneies, el mateix Fran Falcó deia: no entenc com poden presentar-se conjuntament quan en un tema per ell tan cabdal com aquest, Oriol Lladó vota a favor i Guanyem vota en contra. I això, diguem-ne, que pot ser una cosa que us hi podeu trobar habitualment. Com es resoldran qüestions com aquestes? Les pactareu prèviament? O per això et preguntava si hi haurà poder d'autonomia perquè Oriol Lladó pugui votar que no i Dolors Sabater que sí. Les pactarem prèviament i per això és tan important la feina que tenim ara les properes setmanes d'elaborar el programa. I en el programa haurem d'arribar a aquests mínims consensos per presentar-nos en unes eleccions i no haver de fer vots diferenciats, perquè és evident que ens presentem amb una candidatura que té un projecte a davant, per tant hauríem de tenir tots aquests temes resolts. 3 xemeneies, què va passar el dimarts? Home, jo crec que no hi trec la importància ni amb el que vam aprovar ni amb la diferència que es va observar en el sentit del vot, però també és veritat que estem en un moment molt previ del pla director urbanístic i per tant jo entenc que el posicionament de Guanyem que va ser expressat per la Dolors Sabater obria també uns punts de trobada que jo crec que hem d'anar treballant i que
finalment, jo crec que aquesta sensibilitat ha de poder-se sentir també interpel·lada pel projecte que tenim de les 3 xemeneies. Jo crec que això és solucionable perquè no és un vot final. No és el vot de l'aprovació definitiva en el qual es tanca tot. És un vot de document de base, és a dir, un vot molt, molt inicial. Jo intentaria desdramatitzar una mica el que va passar el dimarts, en tot cas. Anem a escoltar, ara que et parlava d'en Ferran Falcó, el que deia la tertúlia del Ferran Falcó i el que deia ahir l'Àlex Mañas, i em dius a veure què en penses. Perquè probablement pensen que el Dolors Sabater sumarà Podem i sumarà però els moviments ens fan en funció, vale, però els moviments dels partits en fan ara mateix en aquestes alçades es fan en funció de les enquestes, o no? Aquesta llista serà la llista de la CUP amb Esquerra Republicana a segon plat. Bueno. Aquesta serà la llista. Escoltem Àlex Mañas. Ja, però tu com expliques la confluència entre Guanyem i Esquerra? Tot aquest per presidir la Diputació de Barcelona, Esquerra Republicana. Ja sé que ha sigut molt breu, però molt contundent. Vols dir alguna cosa? És que no ho sé, i entenc que són valoracions... Perquè diu l'Àlex Mañas, almenys. Hi ha un apunt de l'acord que sigui... Legítimament polítiques, perquè al final són dos polítics en actiu a dia d'avui, i que, per tant, estan analitzant un posicionament d'una altra força política i ho fan, per entendre'ns, i dit amb tota cordialitat, des de la no neutralitat. Home, això és obvi. Per tant, vaja, no ho sé. Ja ho veurem. Això, Esquerra no és un segon plat de res. És un projecte sòlid, fort, a nivell de país i a nivell de ciutat, que fa un pas de generositat, fa un pas de fer una cosa molt complicada el que hem fet. Jo també vull agrair tant a la gent de la secció local, la gent que ha estat negociant l'acord. Agosarat ho sou, està clar. Perquè no és fàcil, perquè la solució còmoda... A més, una cosa que vull aclarir també, les enquestes, les que tenim, i totes, fins i tot les que hem encarregat nosaltres, les que han encarregat a fora i que ens han arribat, no donen un bon resultat a Esquerra. És a dir, no és una solució per... Mira, escolta'm, és que ens va tan malament, saps? Que ens posem sota aquest paraigua i que passi la tempesta, no? Ben al contrari, és a dir, la solució còmoda per nosaltres, allò, si l'interès fos només estrictament al partit, per tranquil·litat i per bon resultat, nosaltres anàvem sols. Fem això perquè entenem que és el millor per la ciutat. Per això fem aquest acord ampli en el qual volem sumar altres forces d'esquerres i de progrés. Per això el fem. No per comoditat, perquè comoditat és una altra cosa. Et preocupa que hi hagi molt de pes de persones militants de la CUP en aquesta llista electoral, perquè jo sé que tu de per si ets una persona de tarannà moderat, i això crec que no només és una cosa que es percep, sinó que crec que hi estan d'acord fins i tot els teus rivals polítics. I també és cert, segurament, que en aquella imatge que ha deixat aquest mandat del José Tez trencant aquella interlocutòria i tu amb aquella cara de poema, si m'ho permets, al costat, doncs vull dir que no té res a veure un tarannà amb un altre, i són formes diferents i legítimes les dues de fer política. Et preocupa que hi pugui haver aquests tocs que per alguns dels teus segurament són massa radicals per Esquerra? No. També vull aclarir que jo amb el José Tellez m'hi porto molt bé, m'hi he portat molt bé i hem treballat molt bé junts. No dubto. I hem compartit i compartim projecte i en molts casos estratègies. També hem tingut diferències com és obvi, us podeu imaginar. Jo és que no puc ni vull comentar la llista de Guanyem amb qui hem arribat a aquest acord amb els termes que la planteja. Sí que et puc dir que conec els 10 primers. Són públics. No, vull dir que els conec personalment i que amb molts d'ells... Sebastián, Toni Flores... Amb molts d'ells hi he treballat i em sento còmode. Vaja, I crec que hi podrem treballar bé, vaja. Per això... Si no, potser també haguéssim arribat a altres conclusions, si haguéssim vist una llista que dius, ostres, és que això serà impossible, no? Ben al contrari. Et deixo marxar allà. Molt bé. Si vols. Només una última pregunta. Ara quin és el timing, diguem-ne? Ara comença una comissió negociadora, que era un dels acords que veu també aprovar, és a dir, instar a demanar aquesta comissió que segueixi treballant per ampliar amb altres partits de progrés, com m'has explicat, i ara quin és el timing? És a dir, hi haurà un dia en què fareu un tipus de compareixença pública per explicar quin és el programa conjunt, entenc, que això passarà? Jo crec que hi ha com dues línies, no? Una és l'acord d'anar treballant o contactes amb les formacions com
com Podemos o el Comú de Badalona, i de fet crec que aquesta setmana hi ha alguna reunió doncs, també prevista, per tant en això anem avançant, amb això continuem avançant, i de l'altra, evidentment, nosaltres com a Esquerra hem d'acabar de fer la nostra proposta de llista, hem d'acabar, també guanyem, i em consta que també estan en això, acabar d'endreçar una mica les seves propostes programàtiques, i a partir d'aquí jo voldria que això fos, si no la setmana que ve, la següent com a màxim, i ens poséssim a treballar concretant aquestes línies molt generals que ja hem arribat d'acord programàtic. A partir d'aquí tenim el mes de març per tancar-ho tot, perquè això a l'abril ha d'estar tot acabat i amb el llacet, perquè hem d'inscriure la força a la comissió electoral, i volem que aquesta força, insisteixo, d'augment té dos ànimes, volem que en tingui més. Les eleccions del 28 d'abril, les generals, com creus que condicionaran les locals? Creus que afavoreix que pugui haver un pacte d'esquerres? Perquè segurament hi haurà una dicotomia molt més accentuada entre PP i PSOE, tot i que les dinàmiques locals van per lliure, això és obvi. Però com creus que pot condicionar, al marge de que segurament el fet que hi hagi un procés electoral un mes abans es veu que perjudica sobretot la participació, en aquest cas les municipals, perquè potser hi ha molta gent que ja li costa anar a votar com per anar-hi 2 cops en un mes. Sí, pot haver-hi un efecte d'un cert esgotament, no? També és veritat que tenim una ciutadania molt mobilitzada, que estan passant coses molt vergonyoses ara mateix al Tribunal Suprem de Madrid, i que, vaja, jo crec que hi ha una part de la ciutadania que té ganes d'expressar-se, i té ganes d'expressar-se per solucions democràtiques i solucions valentes, no? Jo crec que les eleccions del 28 d'abril generen una interferència, és veritat. Veurem... jo crec que no s'ha pogut analitzar, perquè és la primera vegada que passa una cosa així, diguéssim, no? No, va passar fa 40 anys. Les primeres municipals es van fer un mes abans o després de les generals. Doncs mira. Aleshores era més fàcil perquè va guanyar les generals, va guanyar el PSOE i a municipals també. Què passarà aquí? Com això interferirà? La veritat és que no ho sé. A mi em costa una mica imaginar-me fer aquesta anàlisi, En tot cas, com a Esquerra, com a nou projecte que comença a caminar, doncs allà estarem explicant ciutat i explicant-nos a tothom que ens vulgui escoltar.